Hem vingut fins a Còrdova per provar la nova generació del Ford Fiesta, carregada de novetats, amb revolucions tecnològiques i amb un disseny per cada possible comprador. Amb els compradors que exigeixen més esportivitat, i aquí tenim l'ST Line, i els compradors que exigeixen més luxe, més confort, i aquí parteixen de base amb el Titanium fins a arribar al Vignale. Primero, destacaría la conectividad. El nuevo Ford Fiesta viene con SIM 3 de serie, es un vehículo conectado que viene con control por voz, con mirroring, con uplink, viene que eso te permite utilizar las aplicaciones de tu móvil con esta fantástica pantalla táctil, viene compatible con Apple CarPlay y con Android Auto. Otro elemento muy importante son las tecnologías de seguridad. El nuevo Fiesta tiene 15 tecnologías de seguridad y asistencia a la conducción. Y también, por último, me gustaría destacar que viene con una gama y con una serie diferentes acabados que va a satisfacer las diferentes necesidades de un usuario de este tipo de vehículos. Nos han dicho que eres como la madre del Fiesta. ¿De qué estás más orgullosa de tu hijo? Pues de todo, de los hijos, pero estaría de todo, te voy a decir de todo, pero creo que de lo más orgullosa que estoy es de la conectividad y la pantalla de 8 pulgadas, de la calidad de los materiales del nuevo Fiesta, que representan, estamos acostumbrados a verlos en vehículos más premium, y de lo que representa en seguridad para el conductor. Entonces es un hijo ejemplar, no hay nada que corregirle, no hay nada que regañar. Por ahora estoy muy contenta con él. Por ahora hasta ahora se ha portado muy bien y no tengo queja. I espero que siga així. Bé, tenim l'oportunitat d'estar al volant de la nova generació del Ford Fiesta. Estem en carreteres cordobeses, una carretera de revolts ben maca, ben asfaltada, amb canvis de rasant, amb curves cegues. I anem a veure si un tricilíndric de 140 cavalls és igual de divertit del que eren els antics motors, una mica més grans i, segons la marca, menys econòmics a l'hora de repostar. Tot i anar sentint el típic soroll de tricilíndric, doncs ens trobem que aquest petit Fiesta, que ja no és tan petit, i el seu petit motor tricilíndric, que realment la potència que entrega no és poca, són 140 cavalls, trobem que les baixes revolucions, doncs escolta'm, té aquest puntet una mica macarra. El Ford Fiesta, tot i que en versions com aquesta, el Vignale l'han volgut fer una mica més senyorial, sempre serà aquell cotxe dels estudiants, aquell cotxe que ha sigut el primer cotxe per tantes generacions i tantes dècades. Realment hi ha coses que no es perden. La direcció, el comportament del cotxe és una mica el que Ford ens té acostumats. És un cotxe amb el que ens ho passarem bé, s'aguanta els revolts més que l'anterior generació, entrem amb molta més facilitat i fins i tot a vegades podem arribar a oblidar que és un cotxe del segment B, que se suposa que ha de ser petitonet. La seva entrada en revolts com aquest és de cotxe més gran. Tot i que jo he fet tot aquest viatge fins a Còrdova per provar la nova generació del Ford Fiesta, des de Ford han insistit molt en què provem el nou sistema d'àudio B&O, la marca germana de Bang & Olufsen, que ha dissenyat un sistema d'àudio específic per a aquesta nova generació del Fiesta. Anem a provar-lo. És el Vignale, anem a relaxar-nos una mica. La veritat és que sona car. No, ara parlant seriosament, aquesta qualitat d'àudio no sé si seria una de les primeres coses que jo li exigiria en un cotxe, però sembla que al mercat actual, doncs sí.
i realment sona... recorda el so dels BMWs, el so de Mini, precisament perquè és un cotxe petit i va ben equipat de so. No sé què és el que vosaltres exigiu més en el cotxe, per a mi potser no és prioritari que soni tan bé. Una part important del mercat sembla que sí que li dona importància a que el cotxe soni bé, i això ens està demostrant que el Ford Fiesta és petit, però ha pensat fins i tot per realitzar grans viatges i passar moltes estones dins el cotxe.